de Dios. Són quatre línies i com parla, sabeu que la... Bueno, no sé si ho sabeu. La cançó de Santa Fe és un text del segle XI, abans que començaren trobadors i tot allò, del qual encara no sap exactament si pertany a la llengua occitana o a la llengua catalana, que no m'ho han aclarit mai. Probablement no s'aclarirà mai tampoc. Vos explicaré, quan arribem al final, vos explicaré una altra cosa. Són quatre, cinc línies del poc parlant del text
I després, la versió, en versió oficial, 4, és un dels darrers del segle XI, per los especialistes és més encara clar si la cançó és escrita en llengua occitana o catalana. Bleu perquè al moment de nàixer que la llengua havia pas un nom encara. Nostre Martí de Viciana, 5 segles mai tard, dicia que la llengua s'apela Limusino perquè ven de Provenço e de Limós, la pitjota ciutat del sud de Carcassona, on probablement s'escrigué aquella història. Vale? I ara a continuació van, diu, havem així una pitjota mostra que atreverses del final del poema. I això ho explicaré més. Tot lo sang neix per la capçalla. Veus amps los reis morts en la palla. Un queix faixat d'una toalla. Ars, deus, cellin, com foc fa falla. Bueno, ara per allò queda molt valencià això de la falla. I pues, estos són els que van. Se la cançó. Se la cançó és escrita, és, jo tancaré però és una àfina, és escrita en lengua occitana, en lengua occitana, u caquelo lengua sapello, sapello, Limusino. Catello lengo, sapello, Limusino. Perché ven de Provenço e de Limos. Perché ven de Provenço e de Limos. Perquè ven de Provença i de Limós, home. Diu, uns reis morts i la palla. Home, un queix, un queix, un queix. Faixat d'una toalla, faixat d'una toalla.